estalvi. I moltes gràcies a totes les entitats festives per la vostra actuació. Us agraïm el temps i l'esforç. Ens feu sentir orgullosos del patrimoni que tenim. Finalment arriba el moment de la veritat. El motiu pel qual ens hem reunit aquí és, ni més ni menys, el de donar el tret de sortida a la festa major de la Mare de Déu del Carrer. Senyor Alfredo Clua, alcalde de Cambrils, senyor Josep Maria Masdeu, president de la colla gegantera de tota l'Ardenya, ara està per vosaltres. Gràcies. Bona nit. Regidores, regidors, cambrilencs, cambrilenques, entitats, molt bon vespre a tothom. Avui tinc l'honor de vosaltres de donar el tret de sortida de la festa major de la Mare de Déu del Camí, la tercera festa major de la província, en suent de creure. És la meva primera vegada al capdavant d'aquesta festa, que suposa un motiu de celebració, però també em provoca un moment de reflexió. Estem en uns temps en què es qüestiona la riquesa de la diversitat cultural. Es toca viure i comandar uns temps amb canvis gènere de posar en valor la nostra cultura. La festa major és la part fonamental del nostre patrimoni. Aquesta celebració en nom de la Mare de Déu del Camí té arrels profundes que ven del passat. Però ara ja no només es tracta d'una fe religiós, sinó una qüestió d'identitat i identitats. La cultura, com m'agrada dir, i el meu company Jordi ja ho sap, ens fa més persones. Perquè ens permet compartir unes bones estones amb amics i amb família. Per exemple, Vall de Bastons, la colla castellera, els demás. I ara, sense més dilació, em complace tot el protagonisme a la colla encarregada de fer prova de guany, la colla tota l'Ardenya. Fa uns 30 anys, un grup de joves i no tan joves van decidir i van prendre iniciativa de fer allà uns gegants i uns nanos que estaven en un racó plens de pors i avorrits. Demano fort aplaudiment, sisplau, per la meva companya de la Vicasens, que s'ha fotut una feliç aquesta setmana, i per la colla gegantera tota l'Ardenya. És el vostre moment. Estan muntant i vestint aquí al costat és la meva parella, el Pere.
té la meva mateixa edat. Però la nostra vida va canviar quan, entre els anys 1991 i 1992, una colla de joves va començar a treure'ns a ballar molt més sovint del que estàvem acostumats. I la veritat és que les nostres articulacions començaven a estar una mica rovellades. Abans, tots dos ballàvem en poques ocasions, per les festes majors de Cambrils i Para de Comptar, una vegada a l'estiu i una vegada a l'hivern, i la resta de l'any tancats en un magatzem. Cambrils ens va veure ballar per primera vegada el desembre de 1954, en una edició especial de la Festa Major de la Immaculada. Tot i que abans ja hi havia hagut alguns gegants, els dels carrers Major o de les Creus, que sembla que havien desaparegut quan vam arribar en altres dos, els gegants de Cambrils. Jo no vaig conèixer els meus antecessors, però sembla ser que Cambrils ja tenia certa tradició amb els gegants. El mateix Joan Amades, escriptor i estudiós del folclore català, ho recull en la seva obra, El costumari català. I, fins i tot, hi ha constància que els gegants del barri del carrer Major havien viatjat a alguna ciutat propera, com ara Tarragona. Però deixeu-me dir que per a mi tot va canviar el setembre de 1992 amb l'aparició de la colla gegantera Tota l'Andenga i l'organització de la primera trobada de gegants de Cambrils, amb gent amb moltes ganes de fer coses pel poble, com el recordat company Lleonard Fernet, el Leo, un dels principals impulsors d'aquella trobada. I del naixement de Tota l'Andenga.